nostra classe política, però aquí la sensació és que la independència és impossible. Això ja és una cosa que al món independentista, això és una sensació que ja ha quallat. És impossible la independència. I és impossible la independència, entre altres coses, perquè els artífecs del 2017, uns o van marxar o uns altres es van entregar i ara la situació és gestionar el poc que puguem tenir com a comunitat autònoma. Ara, avui en dia, hi ha un 60 i pico % d'independentistes que no creu que la independència sigui viable amb els actuals actors. Per tant, vostè creu que el senyor Illa farà mal? Farà mal o no? Illa, probablement, el que pugui fer és la configuració d'un espai, diguem-ne, de tripartit, prometent unes polítiques d'esquerres que hauran d'estar per sobre de qualsevol eix nacional. Ara no és important, diran, la independència o no la independència, sinó que el que serà important és solventar aquesta situació de crisi social, de crisi econòmica generada per la pandèmia. Plantejaran un programa social molt avançat, al qual dubto que s'hi pugui, diguem-ne, pugui renunciar-hi Esquerra Republicana de Catalunya, dubto que puguin renunciar els comuns i fins i tot, si m'apura, possiblement amb una sessió d'investidura fins i tot la CUP, segons com s'abstindria. I ja tindríem un escenari d'una Catalunya d'esquerres, amb unes polítiques socials molt, diguem-ne, fermes, amb un home que ha donat una imatge de ser un gran gestor, un home fred, un home que té bones relacions amb Madrid, per tant, podran perfectament Catalunya obtenir tota una sèrie d'avantatges, i això crec que serà un efecte que pot fer, diguem-ne, forat amb una part de l'electorat. El personatge com a tal, com a candidat, home, és un estaquirot, l'Illa. Però també vostès ja saben que en moltes ocasions deien que el PSC posava una escombra i la votaven, no? Doncs en aquests moments hi haurà, crec, que hi haurà molta gent, fins i tot del món independentista, que no es mobilitzarà per tal de contrarrestar el fenomen Illa, simplement perquè veu que votar Esquerra Republicana, votar Junts per Catalunya, votar la CUP, serà tornar a endegar la roda del hàmster. Perquè, esclar,